La idea avui és explicar-vos una miqueta un projecte d'emprenedoria, un projecte que porta ja 2 anys de vida real, operativa, i una miqueta més de temps des de la cuina, de la gestació, de la idea, de començar a treballar per crear aquesta primera base sobre la qual construir el projecte. I explicar-vos tot el procés que hem fet amb un objectiu, que és innovar en l'espai del gran consum a través d'internet. La idea és primer començar amb una presentació molt breu de qui sóc jo, que té bastant a veure, tot i que no m'ho esperava mai, amb el món del gran consum. Aquí tenim el meu pare amb el meu rebesavi, fabricants d'una cosa molt poc sexy, molt poc glamurosa, aquí es veu una mica 4 restes, fabricants de paper de cul, paper higiènic, com es diu habitualment, paper de cuina, mocadorets, gent que van ser en el seu moment emprenedors, empresaris, i que jo ho vaig viure, vaig néixer pràcticament en una fàbrica, no dintre del perímetre d'una fàbrica, però que mai vaig treballar dintre del projecte familiar i sempre vaig anar pel meu compte en el camp de la tecnologia, de la startup tecnològica, començant per un projecte de startup a Barcelona, que és Barcelona Online, que encara existeix i que es dedica a turisme receptiu a través d'internet, saltant després a Eresmas, on vaig estar 8 anys i mig passant per tot el periple d'Eresmas, que es va convertir després en Buanadú, en una compra, i després va passar a ser France Telecom i Orange. 8 anys per saltar després a Segunda Mano com a director general del portal de classificats, segundamano.es, que suposo que la majoria ho coneixereu. En paral·lel, he estat també fent de business angel de molts projectes de startup tecnològica. Sempre m'ha costat estalviar. He preferit invertir i ajudar els altres a fer coses una miqueta més emocionants i més divertides. Fins que va arribar un moment en què la feina per compte aliena creia que ja havia arribat a un nivell d'aprenentatge, d'enriquiment i de seguretat a nivell personal suficient i que aquesta mania, addicció d'ajudar emprenedors a crear el seu projecte van provocar que la flama que portava dintre ja cresqués del tot. Vaig conèixer 2 persones, el David Baratek i el Sergi de Pablos, socis meus a Ulabox, que estaven començant a maquinar la idea i vam decidir començar. Començar, deixar Segunda Mano, deixar la zona de confort i prendre el risc de crear un projecte per nosaltres mateixos i embarcar-nos en aquesta aventura. En un moment en què partim d'una situació en la que ens motiva al començar el que és el projecte d'Ulabox, ens hi motiva una sensació d'agòbio, d'angoixa brutal. L'angoixa o d'anar a comprar al supermercat físic, això és horrorós. Amb gent que som gent que treballem a internet, que vivim de la tecnologia, l'experiència de compra es fa molt feixuga, molt incòmoda. I a més, els tradicionals que havien passat a online, això estem parlant de fa 2 anys i mig, tenien unes experiències de proposta de compra, de navegació, per l'usuari molt dures. Jo sempre recordaré intentar pagar en un supermercat online fa 2 anys i mig, 3, i haver d'intentar pagar 6 vegades i no aconseguir tancar la compra. Doncs al conèixer la tecnologia, dius, ostres, podem fer coses diferents. Vèiem que el que s'estava plantejant en el mercat eren coses com el que veurem en aquest vídeo. És una persona que està buscant llet semidesnatada en un supermercat. No sé si funciona l'àudio. Si no us ho vaig explicant. Està buscant llet semidesnatada, no ho troba, veu productes blancs, però no llet, que és de color blanc també, i se'n va a la búsqueda. Això figuraria que és un buscador. No funciona. Figura que aquesta no és un buscador en la que el noi li demana llet semi. I la noia li comença a treure coses que tenen relació o amb semi o amb llet, però no li aconsegueix trobar la llet semi. Quan es perd absolutament del tot i el noi està desesperat, la noia li suggereix la búsqueda avançada. Si hi ha opció d'arreglar-lo del so, m'ho dieu, please. Gràcies. Surt la búsqueda avançada i la búsqueda avançada amb un to així molt xulès li diu, digue'm què vols. I el tio li diu, vull llet semidesnatada. I li diu, per llet semidesnatada em ve un resultat. I la noia li treu el resultat, que és la llet semidesnatada. Tot això és un procés que aquest tio està al·lucinant, essent absolutament disconforme amb el que li ha costat trobar-la. Amb so és absolutament divertidíssim. Si convé el tornarem a posar. Aquest procés per trobar un producte amb una
això és una experiència de compra offline, però que intenta emular de forma molt divertida i simpàtica el que passa quan els tradicionals passen a internet i no acaben de conèixer encara el mitjà ni les eines. Ha durat per trobar un producte aquesta experiència 1 minut i mig. Nosaltres, ja prèviament a muntar Olabox, el que visualitzàvem era alguna cosa així. Que és que, amb una cosa tan senzilla com escrivint la trobem, la posem al carro i en 8 segons tenim aquest procés que en altres llocs es tarda 1 hora i mitja, el tenim fet en 8 segons. Llavors, vam començar a treballar amb aquesta idea i era com, en aquest moment de canvi d'hàbits brutal, en aquest moment en què la tecnologia està envaint de forma absolutament brutal la vida de cadascú, com podem fer, a més, que amb la nostra experiència, amb el nostre ADN de gent que treballa en el canal digital i no ha fet pràcticament res més, entenem la tecnologia i la podem abraçar molt bé, i gent que té una obsessió pel servei a l'usuari, per mimar el client, com podem fer una experiència de compra totalment diferencial i que ens permeti arribar a aquesta velocitat i aquesta comoditat, estalviar temps a la gent comprant. Tot això amb un enfocament molt clar, amb 3 grans pilars. Busquem l'assortiment més ampli, amb el millor servei i amb la màxima innovació. Que costa trobar segons quin producte, segons quins supermercats hi ha? Internet ens permet donar accessibilitat i disponibilitat. La tecnologia ens permet treballar l'assortiment d'una forma molt diferent. El servei, després veurem exemples molt importants. I la innovació la veureu en totes les capes que us aniré explicant. Això, perquè sigui rentable, necessita volum i necessita eficiència. I és amb el que estem just treballant en aquests moments. Aquest procés, però, no es pot fer sense molta humilitat, perquè estem competint contra grans monstres. No cal que digui noms de les empreses de gran consum dels supermercats que operen al nostre país. S'ha de fer, a més, amb molta paciència, perquè és molt lent. Penseu que en 1 any i mig vam passar a tenir, el primer dia que vam obrir el magatzem i la web, teníem 600 referències estocades al magatzem que teníem a Zona Franca. 600. Què vol dir? 600 productes diferents. Semblen molts, però en un supermercat de mitja n'hi ha entre 3.000 llargs i 25.000 el que en pugui tenir més, amb un hiper. Nosaltres vam passar en 1 any i mig de 600 a 6.500. La gestió d'aquest creixement és una borrada. I cap on volem arribar és encara molt més potent. Per tant, és un camí molt llarg. És una carrera de fons, absolutament. I, com a tot camí llarg, com tot camí d'emprenedoria, que no us enganyin, patiment. S'ha d'estar disposat a patir i a patir molt. Molt. Jo sempre dic que mai havia plorat tant davant d'un Excel. Mai. De fet, no havia plorat mai davant d'un Excel. Podia incomodar, tensionar, podia generar alguna problemàtica, trobar la solució segons quina operació havies de gestionar, però plorar davant d'un Excel no. I l'emprenedoria no són històries de xavals de 25 anys que en un garatge munten projectes de centenars o de milers de milions de dòlars, que d'aquests casos n'hi ha 4, sinó que és de projectes, en la seva gran majoria, la mitja, de gent bastant més gran, amb més experiència, i que el que és la creació del model, l'abordatge del mercat, la penetració del mercat i arribar a tenir cert èxit, es pateix moltíssim i es treballa moltes hores. Penseu que la mitja dels emprenedors del famós Silicon Valley no són 25 anys ni 27, són 30 llargs. Per tant, com més ben calçats anem, millor. Dit això, aquí es tracta d'innovar. I amb el primer que innovarem, quan muntem Olabox, amb què és? Amb l'equip. Perquè un projecte són persones. I l'únic que ens pot fer crear quelcom que pugui tenir èxit són unes persones capacitades perquè amb el seu coneixement, les seves aptituds i la seva actitud i la seva capacitat d'interrelació entre ells es puguin adaptar a tot el que ens vagi venint. És l'única manera. A Olabox, a part de la imatge aquesta en honor dels senyors de l'equip A, el que hem buscat és crear un equip en el que cadascú aporti un valor brutalment potent en la seva àrea competencial, que tingui un encaix molt bon amb l'equip i amb una particularitat. Un equip en el que hi ha 3 persones de l'equip fundador de l'àmbit 100% digital i 3 persones de l'àmbit offline, perquè això són magatzems, són caixes, són enviaments, és operació també. I amb una guinda, amb una cirereta, i és que no hi hagi ningú de la distribució tradicional, perquè volem innovar,
volem reinventar, no volem vicis adquirits, volem gent preparada mentalment per analitzar i crear de nou, per fer les coses d'una manera diferent. I per seguir innovant, el següent que és, escolta, i què venem? Sabeu què ven Ulabox? Quants heu provat Ulabox d'aquí? Bueno, ja comença a haver-hi una penetració interessant. Després tindreu excusa per provar alguns més. Ulabox no ven aquests productes que veieu aquí, que evidentment també, si compreu us arribaran a casa, però el que venem és temps. I us de cop uns tios absolutament il·luminats surten en plena crisi amb una proposta de vendre temps. I amb un model supercomplex. Ho anirem veient, però això va funcionant. I no només venem temps, sinó que entreguem somriures. I no ho dic jo, ho diu una clienta en aquest cas, que diu rebre paquets, obrir amb il·lusió infantil, trobar regals, si en el fons és senzill fer-nos somriure una miqueta. Que et diguin això quan estàs intentant vendre temps ja és una miqueta el sumo. Però tot això per què? Perquè som obsessius en mimar a l'usuari, al client. Es parla molt del customer centric i es parla molt de deixar d'enfocar-se al producte, però el 90% de les empreses segueixen enfocades al producte i no al consumidor. Quan el consumidor sent escoltat i sent entès i ben tractat, es nota. I a més també innovem amb com abordem no només l'usuari, el client, sinó com abordem la relació amb el fabricant. El primer, que és molt interessant, és que els fabricants, a part de ser grans, la gran majoria d'ells, són molt lents. I tu vas amb la teva velocitat del món digital, que tot va... Jo sempre dic que el llarg plaç per nosaltres són 6 mesos. Clar, amb una mentalitat de llarg termini de 6 mesos anar a veure a un Procter & Gamble, a un Unilever, a un Coca-Cola, a un PepsiCo. Entres derrapant i tens un stop que te'l claves a la cara, no? Llavors, a partir d'aquí es tracta d'anar entenent com jugar aquesta relació amb ells fins que aconsegueixes el teu objectiu. L'objectiu d'aconseguir que entenguin quin potencial els hi estàs brindant, amb què poden extreure valor de la relació amb Ulabox i fer una història d'èxit conjunta. Això ens ha permès arribar a fer coses com aquestes d'aquí. Com tenir la botiga de marca de Lipton integrada dintre d'Ulabox, que per cert, cunya publicitària, soc botiguer, em sap greu, és l'únic lloc d'aquest país en el que trobeu totes les referències de Lipton en venda possibles. El botiga de marca de Nestlé Infantil, amb totes les referències de la marca Nestlé Infantil, que la inaugurem avui, a més, primícia, o altres coses com pot ser la botiga de Cruz Campo, per posar un cas, i tantes altres. Aquest treball amb aquesta delicadesa, aquest mimo per la marca, en el que estem treballant la integració més marketingiana de branding amb el que és la venda, la conversió a venda, és molt important. Per què? Perquè internet és l'únic canal de comunicació que permet impactar en marca i generar venda, sense sortir del mitjà. I això és molt potent. Per no parlar després de la capacitat que tens d'extreure informació i aprenentatge d'aquesta informació en cada cosa que estiguis fent en el mitjà. Fer coses també com, amb la gent d'Unilever, mecàniques promocionals que fins ara eren impensables. Unilever, penseu-vos que té des de Maizena, Flora, productes d'alimentació, Skip, Mimosin, productes de detergència o de cuidado del cos, com pot ser DAF. Això en un supermercat tradicional ho tenim amb diferents estanteries, amb diferents passadissos. No es poden interconnectar de forma senzilla. Aquí podem crear un espai en el que tinguis tot el seu assortiment amb una mecànica molt simple de que cada tercera unitat que agafis d'un producte o de tots els productes t'apliqui el descompte d'una unitat de cada 3, la més econòmica d'elles. Imagineu-vos això en un supermercat tradicional. Hauries d'anar tu buscant productes com un boig de diferents zones del supermercat i fent la caixera operacions de càlcul mental de veure quin descompte t'aplica. Seria impensable. Aquí, amb tecnologia, això es pot fer. O podem fer coses com incorporar propostes de valor afegit a la compra. Què passa ara quan tu vols aconseguir un osito de Mimosin, peluche, bonito donde los haya? Que has d'anar al supermercat, t'has de comprar, has de retallar codis de barra, has de ficar en un sobre, els has d'enviar i esperar. Aquí és automàtic. Tenim
el primer dia quan van arribar n'hi ha uns quants més, però el primer que van arribar teníem una estanteria del magatzem amb 300 ossets de peluix assentats esperant que s'activés la campanya. Es va activar la campanya i per cada persona que agafava i a la pàgina d'Olabox escollia en el seu carrer de la compra, o afegia al seu carrer de la compra 2 ampolles de Mimosyn, automàticament nosaltres hi posàvem un osset a dintre de la compra. Ràpid, supereficaç, i a més, com que t'arriba tancat, encara et genera un efecte de sorpresa i emoció posterior molt potent. O fer llançaments, prellançaments en aquest cas, que som l'únic supermercat que ven a tot Espanya, arribem a qualsevol punyetero poblet. Erill de Vall, Erill de Vall. Porriño, Porriño, on vulgueu, de Península i Balears. Per tant, fer un prellançament nacional aquí es pot fer, als altres llocs no. I arribem ràpid. Part del servei és la velocitat. Molt ràpid, en 24 hores. Si compreu abans de la 1 d'avui, avui ja és impossible, si ho feu demà abans de la 1, l'endemà teniu la compra a casa. I ho fem un servei exquisit. En poblacions de més de 40.000 habitants ja estem entregant en franges horàries. Barcelona ho fem des de les 7 del matí a les 11 de la nit en franges de 2 hores. Per tant, estem garantitzant a la gent d'Axe que tindran un servei d'entrega al seu producte espectacular. Devolucions, cap problema, ens n'encarreguem. I tot això, a més, amb una gestió sincronitzada amb la seva agència per poder fer d'això una campanya d'èxit. O fer altres coses com crear producte nou. Al final, la gent de Dodot estaven amb moltes ganes de veure com podien sortir del que era la compra de bolquers només per pares que tenen fills. Com podem fer que la gent que té amics que han tingut fills comprin bolquers per regalar? Doncs creem un producte nou que sigui, en aquest cas, és los 3 primeros meses de pañales i toallites. En una època de crisi és practiquíssim. Hem fet 3 packs en producte que ja existia, en producte que teníem al magatzem, però que virtualment en Photoshop el podem ajuntar i posem, mira, una capsa de toallites, uns penyals per al primer mes, un pel segon, un pel tercer, i amb això anem creant diferents packs. Un pack del que necessita una família que acaba de tenir un nen per un mes, per 2 mesos o per 3 mesos. És un nou producte creat en base a productes ja existents, que per cert està funcionant absolutament espectacularment. O podem fer coses tan xules com les mostres. I aquí arribem allà on fa falta arribar. No es perden, no queden trencades en un racó, sinó que es posen cuidadosament a dintre de la capsa, es reben a casa, la gent es sorprèn de rebre-les a més, les pot aprofitar, perquè intentem que siguin molt segmentades. I a sobre, en aquest cas, per exemple, un exemple molt xulo, ho entreguem amb un fulletó informatiu, però amb 2 euros de descompte per la següent compra, amb la qual incentives una mecànica de recompra molt xula. Al final, es tracta d'oferir la tecnologia perquè els fabricants puguin treure experiències en les que vagin creixent amb nosaltres en el canal. Però no s'acaba aquí, s'ha de seguir innovant. I hem d'innovar en com marketegem el producte. És molt complicat marketejar un producte mig fer. O sigui, com vas a vendre un cotxe sense rodes? O un cotxe sense sostre, que no sigui un descapotable? O sense la palanca del canvi de marxes? Tots els que algun dia hagueu d'emprendre o hagueu fet, us tocarà començar a marketejar alguna cosa que no està acabat. I que segurament en aquella primera fase inicial només hi haurà 4 grillats com tu que t'estaran comprant perquè són el que se'n diuen els early adopters. És que molt a l'estadi inicial d'un projecte ja s'hi aboquen i comencen a experimentar-lo. Poquet a poquet el projecte anirà agafant forma i aniràs entrant cap a altre tipus de públics més massius fins que puguis entrar a la gran massa. Però al final, amb comerç electrònic, que és amb el que ens ocupa, tenim aquest gran drama, que és molts ens veuen, 4 compren. Els ratis de conversió. És molt fàcil obrir les fronteres, és molt fàcil obrir l'accessibilitat al producte, però és molt complicat que la gent converteixi a través d'internet en comerç electrònic. Sabeu quina és la tassa de conversió mitja de l'e-commerce a Espanya? Algú té alguna idea? En percentatge de cada 100 quants compren que entren en una pàgina? 2%. Molt, molt optimista. La mitja està entre 0,8 i 1,2 a tot estirar. Llavors, és realment complicat. És fàcil, potser relativament senzill a treure l'audiència, que et converteixi no és tan senzill. Nosaltres ara estem ja, aquest mes estem, et diria que arribant al 3% de mitja.
que és realment espectacular i hem tingut puntes del 4.8. Però costa moltíssim i s'han de fer molts esforços per arribar fins aquí. I per marketejar el producte, el que dèiem, per fer atreure aquesta audiència i que et converteixi, el primer que hem hagut de fer és ficar la pota fins al fons. O sigui, ens hem equivocat tant, però tant, hem tirat tants diners per acabar entenent que amb un producte mig fer, el millor de tot és invertir en el producte o amb el servei, o amb les dues coses, que és el que et demostrarà que realment després pots empènyer en publicitat, amb inversió de qualsevol tipus. Què estem fent? Fer el millor producte i el millor servei possible perquè parli per si mateix. Perquè sigueu vosaltres els que ens hagueu provat que digueu, és que el de la Vox estarà mig fer, però és la bomba. I ens encanta, i ens fa riure quan arriba o somriure quan arriba a la caixa o ens emociona i com a mínim ens estalvia temps. I amb això estem treballant amb què hi hagi gent que compri a Twitter, i us prometo que no hi tenim cap relació, digui, ole la Vox, quantes sorpreses bonitas en la compra d'ayer, el súper empieza a ser divertido. O sigui, que et diguin això a mi em posa la pell de gallina. Mostres. Sorpresa. L'efecte sorpresa. O un altre que digui, Marisol Barcelona li diu, siempre compro en el súper y los frescos en el mercat de Sant Antoni, però me pasaré a la Vox por recomendación de Gina Tost. Si la Gina, que sí que la coneixo, a la Gina sí, si la Gina recomana al senyor Toliol o la Vox i el senyor Toliol es dedica a recomanar a Twitter, això va fent que el social commerce acabi funcionant, que la prescripció també funcioni. Però no només la prescripció per part de l'usuari, que quan Moritz diu, senyors, podeu comprar la cervesa Moritz, viviu on viviu de la península de Balears, a la Vox. Vas molt ben recomanat, ajuda molt. És molt millor que invertir en segons quin tipus de mecàniques marketingianes. O que els senyors de Nord diguin, si vols comprar el caldo, directe. I no has de passar per una pàgina en cas de donar el teu codi postal, t'has de registrar, has de donar el DNI, no, vas directe al producte, compres i surts. O treballar molt bé el que la tecnologia ens ha brindat, que és el posicionament orgànic. L'actualitzo sempre abans de presentar. Avui haig de reconèixer que perquè venia d'una reunió que s'ha allargat molt més del compte no ho he pogut fer, però habitualment quan busques comprar Mimosín o molts productes els que tenim a Google, acostuma a sortir primer Mimosín com a publicació esponsoritzada o primer resultat esponsoritzat, que és aquest d'aquí dalt, i a sota la Vox. Però no perquè sí, perquè tenim les millors fitxes de producte, tenim les millors fotografies, les millors descripcions i treballem molt bé l'arquitectura de la plataforma. Molt millor això, en aquest estadi nostre, això, que segons quin tipus de màrqueting que ja vam fer i ens vam equivocar i vam aprendre. Sempre diem que estem intentant innovar en màrqueting, entendre com, en el nostre estadi actual, podem aconseguir el màxim de gent i de major qualitat amb la mínima inversió, fins que siguem capaços de, via inversió, accelerar aquest creixement. Però hem de seguir innovant. I ara ve la innovació en una zona que és la més complicada, el que diem l'àrea grisa, no? La zona gris, les operacions. Pregunta. De tot. Des de gastar unes quantes desenes de mils d'euros en fer el que s'entén com a captació de leads, o sigui, comprar o anar a buscar mails de gent que pogués tenir interès en comprar certes coses, però que després la conversió d'això a la venda és molt improbable. O sigui, en comerç electrònic hi ha una gran palanca que és importantíssima, que és la recurrència. Si la gent no repeteix, és molt difícil que mai puguis cobrir el cost de captació, en general, a no ser que estiguis treballant amb un producte d'uns marges espectaculars, de productes de luxe, i que el cost logístic sigui molt baix. En el nostre cas, que estem parlant d'un cost logístic alt, movem caixes o compres que la compra mitja pot estar quasi en 50 quilos, aproximadament ja, les movem ràpid i amb qualitat, per tant el cost d'operació és alt, i el marge que tenim amb gran consum és un marge baix. Per tant, el que hem de buscar és això, que la gent realment vagi repetint, i algun dia potser ja començarem a guanyar algun dineró.
Per tant, si entenem aquest concepte, el màrqueting canvia. Ja no és el màrqueting del flash sales habitual de captar leads i fer grans bases de dades i vinga, a bocajarro, disparar mails, sinó que és un màrqueting que el que has d'anar a buscar és gent en el que tinguis molt controlat quin cost tens captar-los, o sigui, què et costa aconseguir un nou client i quin valor li treus al llarg de la vida del client. I entendre molt bé quan pots anar invertint per quan acabes traient, perquè si no se't pot anar menjant per dintre aquesta inversió. Llavors, què van fer? Des d'afiliació, van fer SEM, van fer temes de... ho diré... temes de buzoneo, fins i tot. Repartir coses a les bústies de certes zones per medir. Però són errors que s'han de cometre. Jo crec que qui no s'equivoca no avança tampoc. El tema és el que està prohibidíssim és anar-se equivocant amb el mateix. Però nosaltres animem molt a tota la gent de l'equip que s'equivoqui, que prengui decisions, que s'equivoqui i que aprengui. Perquè l'única forma de saber que no ens funcionava aquell màrqueting era provant-ho, medint i tenint en una taula cost de captació, lifetime value. I veure les mecàniques com anaven sortint. I després penseu que, el que dèiem abans, llarg termini de 6 mesos. Per tant, les coses es reciclen, es renoven o es destrossen i canvien, muten superràpidament. El que ahir no valia, demà passat pot tornar a ser útil. I dependrà també d'en quin moment estiguis tu de modificació de projecte. Operacions. Aquí comença lo complicat. Comença lo de la guerra gris. Comencen els magatzems. Comença l'haver d'emmagatzemar, en aquest moment ja estem quasi amb 7.000 productes diferents, més totes les unitats d'estoc que requereix cada producte. O sigui, comença a ser bastant complex. Això és com vam començar. Fa 2 anys i mig, a Espanya, Barcelona en aquest cas, buscaves un magatzem per comerç electrònic, la gent no sabia ni què era pràcticament. I el que trobaves era això. 15 metres. Ves a buscar allà dalt un producte per posar-lo en una comanda. Impossible. Això d'aquí, separació de 4 metres. Intentar fer picking de multicomanda o amb una velocitat i una eficiència, impossible. Fer una preparació d'una comanda aquí, aquests passadissos són de 30 i pico metres. Si havies d'agafar cantimplora i començar a caminar, perquè es feia llarg això. Què hem anat fent amb el temps? Anar canviant. Això és el magatzem nou, és una imatge amb zoom, però si us hi fixeu, això és l'alçada del terra i l'alçada de l'estanteria. És una cosa, les estanteries són més o menys així, exceptuant les que són de càrrega, de productes que guardes molt estoc i que surten amb una baixa rotació. És com un petit súper, bueno, no tan petit ja. Tot està més a propet, això sí està molt pensat per com es fan les rutes de preparació per optimitzar el temps, que en un supermercat això no es pot fer. I aquí veieu la zona de preparacions, que ja comença a anar agafant forma. Al final, tot aquest procés que anem fent, d'anar entenent com hem de modular, com ens hem de dissenyar la pròpia operació nostra, es va aprenent també equivocant-se, veient molt clar que no pots posar 2 raspalls de dents de la mateixa marca, de 2 colors diferents una cosa de l'altra, perquè el més probable és que s'equivoquin a l'agafar-lo i a preparar la comanda, i vas buscant tot d'aprenentatges que et permeten acabar fent una operació molt més eficient, molt més ràpida, i que pugui créixer acompanyant-te d'una forma lògica a l'evolució del projecte. D'altra banda, encara hem començat amb una base molt petita, però la càrrega tecnològica està per arribar. Us ensenyaré el que vaig filmar en els magatzems que vaig estar de Nova York quan vaig anar a visitar els fundadors del projecte que ens fa una mica de referència, o amb el que ens hem fixat molt al principi. No sé si ho coneixereu, un projecte que es diu Soap.com, del grup Quidsi, que després el va comprar Amazon per centenars de milions d'euros i aquestes coses. Al final vam estar visitant a freshdirect.com, que és una operació molt de frescos d'alt nivell, que us recomano molt que us mireu, i els magatzems de Soap o del grup Quidsi en general. El que veureu és, del que veiem abans, d'aquesta cosa així amb alçada dels magatzems antics, aquesta xatamenta que hem provocat nosaltres, a la següent evolució, que és trec tot del mig i el que faig és estalviar-me, és com un camp de futbol, estalviar-me una cosa molt important, i és que el preparador hagi d'anar a buscar el producte. Com? Amb un robotet. Faig que el producte vingui a l'estació de preparació. Per tant, les estanteries no són fixes. I hi ha uns robots que es dediquen, en base a la lògica del que està preparant el preparador, a anar a buscar l'estanteria i portar-la a l'estació de preparació.
Això va posar la pell de gallina a veure en directe. Aquí treballaven 300 robots 21 hores al dia. I les persones... No, 600 robots, perdona, i 180 persones. Les persones en 3 torns, clar. I paren 3 hores al dia els robots per la senzilla raó que han de netejar el terra perquè aquestes marques blanques els indiquen per on han de passar. Això és absolutament i dissuasòriament car, però té una eficiència impressionant. Jo espero que quan arribem al volum que sigui mereixedor de tecnologies d'aquest estil, suposo perquè veieu cap on va la tendència, ens queda bastant lluny encara. I espero que quan arribem a ser mereixedors d'implementar una cosa d'aquest estil, això hagi baixat molt de preu o hagin sortit coses fins i tot millors. Però això també és innovar en operació, en retail. Hi ha una altra part encara més complexa d'innovació. I aquesta és la slide més trista de tot el PowerPoint, que és la slide de los niños muertos, com li dic jo. Allò, aquesta cistelleta, fa molta pena. Fa molta pena, però explica molt bé el problema de l'última milla, de les entregues. Pots haver fet una feina collonuda amb tot el procés, espectacular, haver-te esllomat en treballar amb un detall, amb un mimo exquisit, qualsevol part del procés, però si en aquesta última milla les coses fallen, se'n va tot en orris. Això és un exemple una miqueta exagerat, però crec que és molt il·lustratiu de què pot passar. Imagineu-vos que heu comprat una pantalla de tele o d'ordenador i la compreu per internet i passa això. Aquí ha deixat d'importar com era la web, com la vaig conèixer, quina experiència de compra em donava, què em va costar. Ja no val res. L'únic que val és l'atenció al client per arreglar aquest nyap que acaba de causar aquest pàjaro. Per sort, això aquí no ens passa, és un cas molt extrem i ves que no estigui provocat per la competència d'aquesta gent. Llavors el que hem d'anar a buscar és l'excel·lència màxima, que és tot el contrari. Això sí, sent capaços després de complir el que ens hem proposat i el que hem ofert com a proposta de valor a l'usuari. Franges de 7 a 11 amb slots de 2 hores perquè no t'hagis d'esperar. Si el que venem temps, o el que venem és temps, no podem tenir la gent esperant tot el matí a casa, no té cap sentit. Estem fent aquesta proposta de dilluns a divendres, dissabtes de 8 del matí a 2 del migdia amb franges de 2 hores també. I seguirem millorant. Ja hem fet un pilot per treballar dissabtes i diumenges i anem treballant en funció de com va creixent la demanda en aquest aspecte. El més important, trencar barreres. Enviaments gratuïts a partir de 39 euros. Si ho tens ràpid, ho tens molt ben empaquetat, molt ben protegit, ho tens amb sorpreses i ho tens sense cost d'enviament a partir de 39 euros, que sincerament no és res. Això ens va fer mereixedors ja d'un premi fa un any, que era el millor servei d'entrega domiciliària d'un e-commerce, que fa moltíssima il·lusió, que demostra que és possible crear quelcom que no existia en aquell moment i que funcioni, i que també demostra que ens hem de seguir currant molt per mantenir el nivell. Per tant, fou com aconseguir el següent premi, que voldrà dir que ho estem fent molt bé i que la gent està contenta. Aquesta companyia logística us dona aquests serveis exclusivament a vosaltres o també l'ofereix a altres empreses? Ara estem començant a oferir-lo a altres empreses. A nivell nacional, a nivell Barcelona només ens el donen a nosaltres, pràcticament, sí, només a nosaltres. O sigui, al final estem treballant molt accelerant el sector. Vam fer el mateix amb el magatzem, que vam agafar una companyia que no treballava amb e-commerce, sinó que estaven en un moment que el seu negoci, que era l'estocatge i distribució de revistes, de diaris i de més, estaven a la baixa. Vam veure el que estaven fent, vam veure les ganes que tenien d'aprendre i de començar-se a ficar en comerç electrònic i vam començar a treballar amb ells. Han après i ara comencen a treballar amb alguns altres e-commerce, que és l'experiència que han adquirit amb nosaltres. Aquí estem fent el mateix. Quan vam començar tothom ens deia no, és impossible, 24 hores en Espanya i franjas horàries, no. Menys uns, igual de sonats que nosaltres, que ens van creure i van començar a treballar amb nosaltres per aconseguir fer això realitat. I ara comença ja a ser una miqueta més normal i disponible per més projectes. És car, això sí, però és l'única manera de donar el servei que buscàvem. I ara entrem, per mi, en el que més diferents ens fa. Més diferents ens fa i el que les enquestes que estem fent d'atenció al client, o de satisfacció del client, és el que la gent més valora. I és el que fa que no tinguem a la gent així, sinó tot el contrari. I és l'atenció al client. Estem aconseguint que per ser-hi
disponibilitat, i som tots els dies de la setmana, de 7 del matí a 11 de la nit o a 12, és igual. I no contestem més tard perquè ens sembla poc elegant, si no també ho faríem. I som molt ràpids. No us deixem 3 hores esperant una resposta. I som per qualsevol canal. És igual si és telèfon, que per cert des d'aquesta setmana ja tenim un 900, fem-ho fàcil. No us ho dic perquè és gratuït el 900, per si algú no ho tingués present. I som per qualsevol canal, ja sigui telèfon, sigui mail, o sigui també Twitter, sigui Facebook, o sigui Instagram fins i tot. I som sempre, i som per qualsevol lloc, som ràpids i a més ho fem amb un to normal, així de camisa per fora, és igual. Un to proper i entenent amb qui estem tractant, com ens agrada que ens tractessin a nosaltres. I una cosa molt important és que ho fem reconeixent que ens equivoquem. Cosa que sorprèn molt a la gent, però és que tots ens equivoquem. I amb una cosa tan complicada, no equivocar-se és impossible. El que es tracta és de reconèixer els errors i corregir-los ben ràpid. I compensar la gent que ha patit una equivocació. Sí. No seria el xat online? No encara. Estem començant a plantejar-nos de fer proves amb una petita part del procés de compra. Però no estem trobant ni gaires dubtes, la gent no dubta en el procés de compra, per tant ho veiem més com un risc de pèrdua, de distracció, de pèrdua de conversió. I et diria que la gent que té dubtes via Twitter, trucada gratuïta o mail, que són comptats els que tenen qualsevol dubtes, es resol tan ràpid que pràcticament seria decoratiu una miqueta. Però ho provarem i l'acabarem posant, suposo. El que no li donem tanta preponderància com en altres pàgines, segurament. A partir d'aquí generen coses molt divertides. I és que un client, el Pere Torrents, compra i diu: "Hola Vox, pedido recibido, impecable. ¿Para cuándo Perrier?" Dius: "Tio, Perrier, ara? No tens prou amb totes les aigües que tenim?" Doncs no vol Perrier el tio. "Gracias, Pere Torrents", le contesta Hola Vox. "Después de hacer algunas averiguaciones, podremos tener la próxima semana. Ya que ho anem a fer, algun format en especial?" El tio, ni corto ni perezoso, el de 75 seria fantàstic, tu, gràcies. Com que escoltem, també hem de reaccionar. I aquest senyor tenia l'aigua de Perrier de 75, al cap d'una setmana a Vox, i tenia un mail, o un tuit en aquest cas, que li deia: "Ja la tens. Espectacular, gràcies, gran servei." 1. Ningú el tractarà així, us ho garanteixo. 2. Li costarà trobar Perrier que no ho sabeu prou. Per tant, hi ha alguna millor que això per aconseguir aquest màrqueting de repetició que estem buscant? No. Altres casos. Un client que compra a Vox i fa un post. Per què fa el post? Perquè van fotre la gamba fins al capdamunt. Però no en negatiu, no. En costos. El tio compra, el post és molt xulo, mi experiencia con Vox o cómo convertir un problema en una oportunidad. Compra i va comprar, em sembla que era un pack de 6 maus, i quan li arriba la compra li vam entregar 6 packs de mau. Error de picking. Molt bé, un error de picking que multiplica per 6 el cost. Què vam fer? El tio ens va avisar, estrany en aquest país, hòstia, aquest tio l'hem de cuidar, ens va avisar i el que fas? Tens dues opcions, o d'anar-li a buscar, que ho pots fer en el moment i tenir un cost brutal, ho pots fer en la següent compra, que el cost no és tal, però al final estàs recuperant, no sé, pot costar 5 per 30 euros. O pots fer la millor campanya de màrqueting sense ni haver-t'ho plantejat, que és dir, bébételas y monta una fiesta y bébételas con tus amigos. I ja està, i aquest tio no cal que li fem més coses, està encantat, que els problemes que ens fes un post. O, quan hi ha problemes de veritat, que és un tio que, a més, no ho sabíem i de cop fa un tuit, un tio de quasi 10.000 seguidors a Twitter, dient que no està arribant a temps la seva comanda. Pots ser-hi o no ser-hi, pots actuar o no actuar, però si ets i actues ràpid i a més ho soluciones, doncs mira, gestió de crisis en redes socials, un altre post que ha circulat per tot internet. Al final, això ens permet una cosa que fa moltíssima il·lusió, que és un altre petit reconeixement, i és amb una cosa que no sabíem ni que existia, que és el Best Customer Experience Awards del 2012, que ens hagin col·locat com el supermercat més ben valorat de tots els supermercats, no els online, de tots.
un altre cop, hem de seguir corrent i molt per poder seguir estant aquí. Val? I no us penseu que aquí només intervé la persona humana, aquí la tecnologia hi té molt a veure, tant per les diferents eines que utilitzem, Twitter, Facebook, etc., sinó també per les eines de back-office que es poden utilitzar. No té res a veure a rebre la trucada d'un client sense saber ni qui és, un número, o relacionar aquest número amb un històric de compres o amb la informació que tinguem d'aquest client que ens permet tractar-lo d'una altra manera de forma més ràpida i podem solucionar el problema. No? La tecnologia té molt a veure en cada una de les potes que estem veient en aquesta presentació. Però al final, el que més veureu això, més tangible abans que hagueu comprat i podeu experimentar el servei, la innovació més gorda és aquesta, la de les pantalles negres. La que ens permet tenir, i això, havent ensenyat aquella slide d'humilitat i havent dit 3 vegades, espero que m'ho deixeu dir, però jo crec que ja podem dir que tenim el millor e-commerce amb diferència de molt. Per què? Perquè estem aconseguint tenir un nivell de seguretat, veieu aquesta S d'aquí? Un nivell de seguretat que és el més elevat en un comerç electrònic, que ens permet guardar la tarja. Amb una compra de recurrent, que compres cada setmana, compres cada 15 dies o cada mes en funció de la família, haver de posar la tarja cada vegada que compres és incomodíssim. Aquí la pots guardar i te n'oblides. Que ens permet treballar amb una velocitat a nivell de càrrega de pàgina, de desenvolupament funcional, que difícilment trobareu. Compareu com carrega la pàgina de Bulabox, com va de ràpid. És molt important en comerç electrònic la velocitat. Que ens permet fer funcionalitats com el buscador. Si ens queda temps que ho dubto, us ho ensenyo. Si no ho proveu després, però comenceu a escriure en galetes o Coca-Cola o qualsevol producte o mimosín o suavitzant el buscador Bulabox i comença a suggerir-vos amb aquest format així modal, no, que sobreimprimeix, us comença a suggerir amb imatge, text, unitats, preu i el botó afegir els productes relacionats, que van canviant en funció del que vas escrivint. Ostres, búsqueda sugerida, tampoc és tan notori. Home, amb e-commerce, amb el botó d'afegir, amb tota aquesta informació, que sigui ràpid i que sense sortir del buscador a la pàgina principal puguis fer tota la compra en 10 minuts o menys, comença a ser tan notable que els propis americans que nosaltres tenim com a referent ens han demanat el codi per implementar-lo ells, que fa molta il·lusió això. Vale? Som l'única plataforma de comerç electrònic de supermercat que té alguna cosa superxulo i que uneix el món offline, a part de magatzems, caixes i transport, uneix el món offline amb el món online. Sabeu tots aquells cupons que rebeu a casa, a les bústies, de 0,50 per un Fairy, vale per €1 per comprar no sé què, o descompte el 10% per no sé quin producte, i que van amb un codi de barres i una codificació sota? Doncs des de fa un parell de mesos som els únics que som capaços de fer això, els podeu introduir a la box i us aplica un descompte. Amb la qual cosa hi ha un estalvi importantíssim en la compra. Tens l'estalvi de les despeses d'enviament, tens l'estalvi d'aquests productes i l'estalvi de totes les mecàniques promocionals que els fabricants estan treballant ad hoc amb nosaltres. Per tant, hi ha un estalvi notable si sabem treballar bé les compres. Avui, moment botiguer un altre cop. Avui tenim, a part del llançament de la botiga oficial de Nestlé, tenim un 3x2 amb Dodot. Si teniu fills, espectacular. O sigui, de cada 3 packs de Dodot, uno por la cara. Impressionant. Tenim actiu un 3x2 de Kimberly-Clark. Kimberly-Clark són els que fan Scottex, fan Kleenex, fan Huggies, 3x2 també, de cada 3, zas, pa dentro. 3x2 de Diet Radisson. Productes boníssims. Recomano molt el muesli, per cert. 3x2 de Querida Carmen, uns arrossos increïbles, arrossos i plats precuinats. Tenim també, segon els 50 de Procter, Ariel, Fairy, etc. Si combinem tot això amb una compra, hi ha gent que està sortint amb uns estalvis del 30 i 40%. I són productes necessaris per a tots, i de primera qualitat. A part d'això, mobilitat. No entenem, vivim del món tecnològic, no entenem el procés de compra a l'e-commerce sense aquests catxarros. I des del primer dia vam néixer ja desenvolupant aplicació i desenvolupant sincronització, que jo quasi us diria que és el més important. No les pijades de que si escaneixes el codi de barres se'n va el producte des de l'app, se'n va el carro. Sí, està molt bé, és molt efectiu i molt efectista sobretot. Però el més important és que tinguis una navegació responsiva, que entris des d'on entris, puguis veure la box adaptat a la teva pantalla. Això és la fase 1 del projecte Full Responsive de la box.
tot fet a casa, per cert. Tenim una cuina de desenvolupadors allà, collonuda. Hem llançat de moment la part mobile, que si entreu amb l'iPhone sense baixar-vos l'aplicació veureu això, o amb Android. Comença a estar bastant finet. D'aquí poc això ho desplegarem per totes les pantalles. Serà igual si entres des d'una pantalla de 70 polzades o de 100 o amb una de 6, que Ulabox s'adaptarà elàsticament i de forma molt ràpida. Tenim l'aplicació d'Android, l'aplicació d'iPhone i tenim aquesta experiència 100% friendly amb qualsevol dispositiu. No ho té ningú això, i menys en supermercats. I a més, tot connectat a través del núvol. Sembla evident, no? Com pot ser que jo entri en un ordenador, deixi la compra a mig fer i quan vagi a casa i torni a entrar ja no hi hagi res al carro? Però se'n veu l'enteniment o què? Amb lo senzill que és, no? El guardem aquí i entrem des d'on entrem. Jo puc començar la compra estant al dentista esperant-me que m'atenguin, que acostuma a passar bastant, i mentre vaig fent la compra amb l'aplicació. I quan arribo a casa, perquè m'ha cridat el dentista i l'he deixat a mitges, obro l'ordenador i la puc acabar des de l'ordenador. Persistència del carret. Tot això al final per què? Perquè el del supermercat, ja us ho he dit abans, que una cosa de més a més. El que som una empresa de software que ven temps als usuaris, a vosaltres, i ven serveis als fabricants. I això és el que ens fa una miqueta diferents. Que a més som un supermercat? Doncs sí, és el que es veu. Al final això ens permet coses tan xules com que Kimberly-Clark ens seleccionés a nivell mundial, que encara al·lucino ara, trucada un dia, esteu seleccionats per ser un dels projectes més innovadors del món per anar a presentar en una fira de màrqueters de Kimberly-Clark. Dius, bueno, flipo, no sé què anem a fer, però bueno, anem-hi. Però quan arribes et trobes que els altres són Facebook, Google, Shazam, Zynga, Twitter. Dius, però aquí, amb tot el perdó, però què cony hacemos aquí? Però bueno, aprofitem-ho. Realment estem fent alguna cosa innovador dintre del món del retail i la gent ho està valorant. Hem guanyat aquest any també un parell de premis, un que fa especial il·lusió, que és el de la segona millor web d'internet a Espanya, en els ICOM Awards que van tenir lloc a principis d'any. I ahir va sortir una notícia a l'Expansión que fa molta il·lusió, no sé si la vau veure, que és aconseguir que un fabricant de la talla d'Unilever, i que a més en la foto del seu president, el Jaime Aguilera, surti en premsa dient que ha tancat un acord amb Ulabox, que ja en tenia un, va tancar un acord ja d'un altre nivell pel qual Unilever passa a vendre directament al consumidor final a través d'una botiga que ha fet amb Ulabox, que es diu unileverencasa.ulabox.com. Doncs això és el que al final ens fa ser una miqueta diferents. Però no perquè sí, no és que vulguem ser diferents per caprici, no, és perquè volem aconseguir que fer la compra sigui més fàcil, sigui com això. Okay, I need a better pizza. One made with only real cheese. And dough that rises naturally, with no chemical leaveners. A pizza with premium meats. And sauce made from only real tomatoes. A pizza my family will love. Freschetta Naturally Rising Crust Pizza. No other pizza tastes like Freschetta, because no other pizza is made like Freschetta. Això encantaria a molts poder fer això en els supermercats físics. A internet això és possible. Llavors ens queda molta feina per fer per arribar a aquest nivell encara. Però no és tan ficció això. I sobretot amb dos paràmetres. A part d'aquest moviment tan xulo, és l'última frase que diu, que és a pizza my family will love. Entendre els gustos de la gent i facilitar-los la compra en el sentit de poder tenir a l'abast qualsevol producte, però fer-li tan fàcil de trobar-los dintre d'aquesta marabunta de productes en funció dels seus gustos és el que ens permet la tecnologia, el que ens permet el que estem creant. I al final, amb un punt molt clar, una visió molt clara, que és aconseguir emocionar la gent. Si aconseguim generar aquest vincle emocional perquè estem fent la vida més fàcil, jo crec que tindrem un projecte molt i molt xulo. Ara, insisteixo, estem a les Beceroles, portem 2 anys, sempre dic que els projectes de comerç electrònic comencen a tenir sentit a partir del 5è any, o sigui, no podem visualitzar un projecte de comerç electrònic en menys de 5-7 anys. Un projecte de comerç electrònic de productes, amb stock, amb delivery, complexa. Sempre em nego a que gent posi el cas d'èxit de Ulabox, vull dir, d'èxit, res, estem treballant molt i tenim molta feina per fer. Per tant, la línia és l'adequada, però ens queda
xitxa i canya màxima. Per tant, si ens voleu ajudar a fer una compreta, doncs que ho sapigueu, teniu un codi de descompte. Biz Barcelona, és fàcil, us recordareu, que si el poseu en el primer pas del procés de compra, en un lloc on posa tienes un vale descuento, automàticament t'aplicarà 5 euros de descompte. I res, agrair-vos moltíssim la xerrada, aprofiteu el temps que tinguem per fer les preguntes que us puguin interessar i les contestaré encantadíssim. Mil gràcies.